Conseller, molt bon dia. Bon dia, bon dia. Moltíssimes gràcies a Tomàs per aquesta introducció a l'acte de commemoració dels primers 20 anys de l'Agència Catalana de l'Aigua. També hem fet servir, com no podia ser d'altra manera, dades del Servei Meteorològic perquè són els que ens serveixen precisament per pronosticar, per poder avançar el que tindrem com a escenari climàtic i el que ens haurem d'afrontar com a societat, entre altres amb instruments com l'Agència Catalana de l'Aigua. Molt bona tarda a tots i a totes. Avui és un dia important, avui és un dia per fer valdre, per treure pit els 20 anys d'una estructura estratègica del país, d'una veritable estructura d'estat, que és l'Agència Catalana de l'Aigua. A tots ens hauria agradat poder fer un acte presencial, aquest que hem comentat, a la sala oval del Palau de Montjuïc. No ha estat possible, però això no li treu ni gens de mèrit ni gens de proximitat. En la imatge que s'ha vist al darrere del Tomàs al principi de l'acte, de seguida m'ha semblat entreveure cares conegudes de la història de l'ACA. He vist la Marta Lacambra, he vist la Imma Mayol, he vist el Lleonard Carcoler, he vist el Jordi Agustí, i me'n deixo molts perquè només n'hem vist uns quants dels que esteu connectats. I, per tant, encara que sigui en aquest format digital, telemàtic, tota la validesa per aquest acte, que és un dia de reconeixement a la feina feta. I m'atreveixo a dir a la feina ben feta. Quan se celebren aniversaris significatius, com un 20è aniversari, l'habitual és fer un balanç de les accions que s'han desenvolupat al llarg del temps, en què hem encertat, quins són els reptes que hem hagut de superar, que ens hem plantejat i que hem hagut de superar, què podíem haver fet millor. Avui jo crec que ens hem de, en primer lloc, felicitar per la tasca ingent, que l'ACA, que l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, ha desenvolupat al llarg d'aquests 20 anys. És una felicitació plena d'orgull, que jo vull traslladar en nom del Govern de Catalunya, en nom del president Torra, del Govern de Catalunya, a tots els equips de direcció i el personal, el propi personal de l'ACA. Abans, a través de la Junta d'Aigües i de la Junta de Sanejament i de la Direcció General de Política Hidràulica, que estava al Departament de PTOP durant tot aquest temps, i en el procés de transformació de tota aquesta estructura cap a la creació, finalment, l'any 2000, de l'Agència Catalana de l'Aigua i de la seva adscripció al Departament de Medi Ambient, tota la direcció i tot el personal de l'agència heu posat els 5 sentits per preservar i millorar un bé comú imprescindible com és l'aigua. 20 anys preservant i protegint aquest bé comú. I en aquest punt no puc deixar de subratllar també el paper de la resta d'administracions. També m'ha semblat entreveure en la imatge de les moltes persones que esteu connectades amb aquest acte, molts responsables municipals i comarcals que es relacionen amb l'ACA en la gestió d'aquest bé comú que és l'aigua. Per tant, la resta d'administracions locals i supralocals, institucions, comunitats de regants, consorcis, operadors, empreses del món científic que ens han ajudat a créixer també en valor afegit al voltant de la gestió del cicle de l'aigua i que tenim inclús un clúster que ens serveix per avançar en valor afegit, insisteixo, en aquesta planificació i gestió del cicle de l'aigua. Entitats de tot tipus i persones. Persones que han col·laborat perquè aquesta tasca fos un èxit. Des del territori, per tant, aquests ajuntaments, aquests consells comarcals, les entitats locals de l'aigua, l'àrea metropolitana de Barcelona, els consorcis, les mancomunitats, les entitats mediambientals, absolutament imprescindibles també en la construcció d'aquesta gestió comuna del cicle de l'aigua, les empreses operadores, evidentment, les explotadores dels serveis del cicle de l'aigua, les comunitats de regants, dèiem, i tantes altres institucions arreu de Catalunya. Sense la vostra col·laboració, sense l'entesa de tots plegats, sense un esforç conjunt i coordinat, també en els moments difícils que n'hem tingut, aquest èxit que avui compartim, aquests 20 anys de l'ACA, no hauria estat possible. Per valorar on som avui és important, és molt important, fer una certa mirada retrospectiva i analitzar com estava el país i els seus ecosistemes hídrics fa 20 anys. Aquesta visió és la que ens ha de permetre veure si la tasca del govern a través de l'ACA, a través de l'agència, ha estat meritòria, ha estat efectiva i si ha de tenir continuïtat
en la millora constant, però s'hi ha de tenir continuïtat. I si recordem els nostres rius, fem memòria, i inclús busquem alguna imatge visual, algun record personal d'ara fa més de 20 anys, jo crec que tots ens envolta un sentiment de tristor. Aquelles aigües, aquells rius, sovint estaven tintades de colors, d'escumes, hi havia abocaments incontrolats, les lleres estaven brutes, tant la pròpia llera com el seu entorn, hi havia una absència total de biodiversitat per la manca de sistemes de sanejament i, evidentment, també, i lligat amb aquesta manca de sistemes de sanejament, d'abastament. Tot estava per fer. El país, de fet, estava per fer, però en l'àmbit de l'aigua semblava que seria gairebé impossible assolir la desitjada qualitat ambiental. I no ha estat així. Hem avançat molt. Amb molt esforç, però hem pogut avançar molt. Al llarg d'aquests anys hem aconseguit recuperar els nostres espais fluvials, garantir l'abastament al conjunt de la població, des de les ciutats més grans als pobles més petits arreu del territori, i establir un model de sanejament pioner i modern que ens situa, i ho dic amb tot el coneixement de causa i amb tot el convenciment, davant de molts països del nostre entorn. I això ens ha de donar forces. Ens ha de donar forces per afrontar els reptes que tenim com a societat de cara al futur. Hem fet aquesta mirada enrere, aquesta petita retrospectiva, però el futur es construeix sempre mirant endavant. I des de l'ACA, des de l'agència, estem fent aquest exercici, ja l'estem fent ara. Estem pensant com volem que els nostres fills, les nostres filles, les properes generacions trobin i gaudeixin aquest patrimoni comú, aquest bé comú. L'Agència Catalana de l'Aigua ha estat la garantia que aquesta estructura d'estat s'anés enfortint, anés creixent, anés teixint complicitats i anés exercint les competències necessàries per fer de l'aigua, d'aquest bé comú, un element a protegir. A molts llocs del món, a Catalunya també, l'aigua sovint és una alerta avançada. Ens mou a la reflexió. Ens demana ajut per subsistir i per seguir donant-nos vida. Perquè, en definitiva, és un bé escàs. La natura ens ha ensenyat, i ho hem vist molt clarament amb la gestió de la pandèmia, que té uns recursos limitats i que tots i totes som uns convidats de luxe davant d'aquest medi natural i d'aquesta biodiversitat. I jo crec que, per fi, podem dir que tots els països ens estem adonant que els recursos de què disposem, els recursos en general, són escassos i que contaminem l'atmosfera amb alts nivells de CO2, de gasos d'efecte d'hivernacle, que estan contribuint al canvi climàtic. Ho veiem fa un moment de les dades que ens ha explicat en Tomàs Molina, servides pel Servei Meteorològic de Catalunya, i que hem de, evidentment, preservar els rius pels que venen després, millorant la seva qualitat i el seu entorn. I que, si no ho fem, si no els millorem, no és que ens estiguem perjudicant només a nosaltres com a generació, sinó que estem perjudicant a les generacions que ens succeiran. Aquest, per tant, és el nostre deure i és també la nostra responsabilitat. Protegir, cuidar, millorar, conservar la natura des de totes les seves variants per traspassar-la, perquè en aquest traspàs puguem donar un millor futur a les generacions que ens succeiran. No podem fallar, no volem fallar i no fallarem. Som, en definitiva, els dipositaris d'aquesta riquesa i hem de saber albirar noves maneres de gestionar millor els nostres recursos, analitzant les nostres debilitats i avançant-nos a adoptar mesures necessàries per afrontar els reptes que ens planteja, els enormes reptes que ens planteja el canvi climàtic. Des del govern sempre hem cercat el consens institucional i social, fent de la corresponsabilitat, una paraula molt complexa, molt potent i molt fàcil de dir i difícil d'aplicar, però ho hem fet, cercar el consens i la corresponsabilitat, i de la participació de la societat civil en la gestió de l'aigua. És aquest element un dels eixos fonamentals de les polítiques de l'aigua a Catalunya. Hem impulsat mesures per reforçar la governança pública de l'aigua, que vol dir el control, que vol dir la tutela, que vol dir la transparència, que vol dir la participació sota els principis de la Directiva Marc de l'Aigua, que ens mana, Europa ens mana, i l'esforç de tothom ha fet que Catalunya estigui entre els més avançats del món en matèria de gestió hidràulica. Moltes de les problemàtiques que pateixen avui en altres indrets del nostre entorn, nosaltres ja els vam avançar i els tenim resolts. Jacques Cousteau, una persona de referència en tot el que fa
referència a l'observança del medi, a la preservació del medi natural, deia que oblidem que el cicle de l'aigua i el cicle de la vida són el mateix cicle. Els reptes de futur són els compromisos d'avui. Hem fet molt, però encara ens queda molt per fer, i això és el que vull compartir amb tots vostès ara. Avui se'ns plantegen nous reptes, a 10, 15, a 20 anys vista, que cal afrontar amb diligència, en matèria de medi ambient i sostenibilitat, en l'acompliment dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, amb els que estem fermament compromesos. No podrem avançar cap a una Catalunya més sostenible sense la necessària corresponsabilitat i col·laboració entre les administracions i el sector privat, per tal d'abordar l'emergència climàtica, per tal d'implementar aquesta acció climàtica a la que estem compromesos. I això vol dir transició energètica, descarbonització de la mobilitat i economia circular, també en el cicle de l'aigua. Des del Govern de Catalunya ens hem posat en marxa i hem passat a l'acció. I aquesta no és una afirmació buida de contingut que pugui fer des d'aquest faristol, sinó que són fets constatables. Què és el que hem fet? L'any 2015, l'aprovació de l'Agenda 2030 adaptada a les necessitats urgents de Catalunya. L'any següent, el 2016, ja incorporàvem el compromís d'elaborar un pla nacional d'ODS i un sistema integrat de fites i indicadors per avaluar precisament l'assoliment dels ODS a Catalunya, reproduint a escala nacional allò que ens marca la ONU a escala planetària o la Comissió Europea a escala europea. Vam crear l'Oficina del Canvi Climàtic. Vam aprovar una llei de canvi climàtic, després en parlarem, pionera, l'agost del 2017, de la mà del conseller legítim de Territori i Sostenibilitat de Josep Rull. Aquesta llei ha hagut de superar entrebancs del Tribunal Constitucional. Espanya no té llei pròpia, però es va afanyar a impugnar-los la nostra. Encara els estem dirimint. En tot cas, des del govern hem fet molta pedagogia, acompanyat de tots aquests instruments, al voltant de l'estalvi del recurs, de la seva preservació, de la cura, de la necessitat de promoure també una conducta ambientalment correcta per garantir un desenvolupament equilibrat i sostenible. I ara és hora de preparar-nos per al futur, amb objectius ambiciosos, però conscients també que som en temps de descompte. De nou, ho vèiem amb aquests indicadors que hem pogut compartir al principi d'aquest acte, perquè l'emergència climàtica, emergència, necessita mesures urgents. L'emergència necessita resposta urgent. Som planificadors i gestors del medi hídric i tenim l'encàrrec de deixar un entorn ambiental millor del que hem rebut. Des de l'agència, des de l'ACA, hem planificat les grans accions estratègiques per gestionar la nostra aigua, aquest bé escàs, amb una major excel·lència. Sabedors que vivim en un país on cada gota és or i que de nosaltres depèn garantir un servei bàsic tan essencial com l'aigua. Són accions, en definitiva, pensades per construir estructures més modernes, més resilients, més resistents davant dels reptes del canvi climàtic i basades en la innovació tecnològica, la sostenibilitat, l'eficiència i l'eficàcia, conceptes que hem anat aprenent al llarg dels anys de vida de l'ACA. Hem previst i hem quantificat el seu cost d'aquesta posada al dia d'aquestes accions pensades per reforçar la nostra estructura de gestió de l'aigua. I aquesta previsió hem considerat que suposarà una inversió de més de 3.000 milions d'euros als propers 10-15 anys. Són xifres molt considerables, 3.000 milions d'euros. És un exercici que va més enllà dels cicles de planificació, que recordaran que són de 6 anys, sobre els quals desenvolupem els projectes concrets de l'ACA. S'ha fet una anàlisi amb rigor, amb visió de futur, tenint en compte la descarbonització dels nostres processos, la circularitat en la gestió del cicle de l'aigua i l'eficiència energètica, sabent que la resiliència climàtica és l'èxit de la subsistència. Vull compartir amb vostès alguns dels exemples que conformen aquestes accions, aquests 3.000 milions d'euros que haurem d'invertir els propers 10-15 anys. Amb l'objectiu d'apostar decididament per la resiliència circular de l'abastament, reforçarem, per exemple, l'aposta per les dessalinitzadores, garantint la quantitat i la qualitat de l'abastament i reduint la pressió, això és molt important, sobre els rius, com ara el Llobregat o el Ter, o les masses d'aigua subterrànies. O potenciant
les actuacions per l'increment de la producció d'aigua regenerada per a usos no potables, per a substitució de captacions del medi o per a usos ambientals com l'aportació de cabals als propis rius, també un element molt important. Avançarem, aquest és un altre exemple, cap al sanejament 4.0. Volem destinar més de 1.000 milions d'euros amb el desplegament de les infraestructures necessàries per sanejar els nuclis més petits i allunyats, aquells que encara ara no tenim resolts. Prop d'un mil nous sistemes de sanejament ajudaran a garantir l'excel·lència del cicle de l'aigua i el retorn al medi de l'aigua, el retorn al medi d'aigua de més qualitat en aquests territoris. El 100% de la població, el 100% del territori sanejat. Adaptarem, aquest seria un altre exemple, les estructures de sanejament i les hidràuliques als propis impactes del canvi climàtic, amb accions com la retirada progressiva d'EDARs, d'estacions depuradores d'aigües residuals i col·lectors de la línia de costa, amenaçada, ens hem d'adaptar a aquest canvi climàtic, o aquelles que estan sotmeses també a afectacions de riuades freqüents. La descarbonització i la millora de l'eficiència energètica de les pròpies instal·lacions de sanejament és una altra de les nostres prioritats. Desenvoluparem un pla d'estalvi i eficiència energètica que ha de suposar, entre d'altres, la implantació d'instal·lacions de parcs de producció elèctrica fotovoltaica en les pròpies depuradores. Per tant, afegir també tot el que són les infraestructures del cicle de l'aigua amb aquesta necessària transició energètica que hem d'aconseguir fer a Catalunya. Un altre eix bàsic, la recuperació de les masses d'aigua superficials i estalvi en termes energètics. Volem finançar amb 300 milions d'euros les plantes de tractament in situ d'aigües subterrànies contaminades per nitrats. Això també és molt important i més en determinats territoris del nostre país. Aquesta ha de ser la solució definitiva a la contaminació de les masses d'aigua subterrànies per dejeccions ramaderes. I l'impuls de la innovació. Abans parlàvem de tot el sistema d'empreses i comunitats científiques que pensen en el valor afegit que s'ha d'incorporar en la gestió del cicle de l'aigua i això és parlar d'innovació. Volem destinar 100 milions d'euros per convertir les actuals EDARs en biorefineries capaces de ser autosuficients energèticament i això forma part, evidentment, de tot aquest valor afegit que ens poden aportar consultores, entitats i el món de l'acadèmia en aquest necessari impuls a la innovació. I per acabar, ja acabo amb els exemples, posarem la nostra expertesa en la gestió global del medi hídric. Volem col·laborar en accions que, tot i no dependre exclusivament de l'ACA, ni del Departament de Territori i Sostenibilitat per extensió, creiem que són estratègiques pel país. Per exemple, en la modernització dels canals de reg. Hem de millorar la qualitat de la seva gestió, modernitzar el seu ús, racionalitzar la despesa d'aigua i evitar fuites. Molt important, hi ha previstos 1.000 milions d'euros dins del Pla de Reactivació Econòmica que ha elaborat el Govern, la Comissió de Reactivació Econòmica i Protecció Social. O també, per exemple, el Pla del Delta de l'Ebre per frenar la seva regressió i la seva subsidència i revitalitzar aquest entorn natural de gran impacte econòmic i social al territori i al país, però d'una extrema fragilitat ambiental. Aquí estem treballant conjuntament amb les institucions del territori, amb la taula del consens, i haurem de treballar també, i reclamo que puguem treballar amb igualtat de condicions amb el Ministeri de Transició Ecològica per poder fer aquest pla únic que ens permeti gestionar tant el riu com el litoral de manera efectiva i inequívoca. I per acabar, col·laborar també per cercar solucions en un altre delta, en aquest cas el delta del Llobregat, on volem invertir 100 milions d'euros més des de l'agència per millorar el sanejament a la baixa, en baixa, col·laborant amb l'esforç que també hauran de fer els propis municipis d'aquest àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona. És imprescindible impulsar el que podríem anomenar aquesta agenda verda de l'aigua. No podem definir el futur amb la mirada hidrològica del passat. Volem el millor país possible, amb més i millors oportunitats per la seva gent, per les persones, per les famílies, per les empreses del país. Però no podem obviar allò que ens condiciona com a país i com a societat. I m'he de referir a la força als condicionants en negatiu que tenim, el dèficit fiscal, el dèficit d'inversió en infraestructures, l'impagament dels compromisos i convenis signats per part de l'Estat. M'hi he de referir. Però alhora disposem d'instruments i disposem de la voluntat de diàleg i negociació suficient com per superar aquests condicionants.
Tot i aquests condicionants, també ens hem de preparar, abans ho vèiem, per un present climatològic incert. Ja parlo de present. Els períodes de retorn d'alguns fenòmens climatològics ja no segueixen les pautes a les que ens tenien acostumats. Ja saben que ens trobarem de forma cada vegada més sovintejada amb situacions de vulnerabilitat no controlada, amb tempestes quan no és habitual, a llocs on no són habituals i durant les estacions en què no són habituals. Combinarem potser i amb molta velocitat períodes d'inundacions amb períodes de sequeres. De fet, en l'àmbit de l'aigua ja ens trobem en un canvi de règim. Rius vulnerables que passen de permanents a temporals, disminució de recursos disponibles, en la també possible reducció de la qualitat de les masses d'aigua, atès, evidentment, la menor capacitat de dilució del propi medi, la salinització de masses d'aigua subterrànies costaneres per increment del nivell del mar, amb subsidència i regressió dels deltes i de la costa. Hem de ser capaços de construir noves fortaleses davant aquest increment de la variabilitat hidrològica. No volem afrontar l'emergència climàtica que hem declarat des del catastrofisme ni des d'una denúncia merament descriptiva, sinó des de l'esperança. Des de l'esperança perquè hi ha una consciència col·lectiva creixent que ens empeny i que ens porta a aquesta acció climàtica. Des del govern apel·lem a tothom a actuar entenent l'emergència climàtica com, en definitiva, una oportunitat per repensar la nostra manera de viure individualment i col·lectivament. Necessitem la col·laboració de la societat. Necessitem canviar el funcionament de la societat. Aquesta és l'única via per frenar el canvi climàtic. Som conscients que les administracions públiques ja no hem de vetllar només per garantir l'accés a l'aigua, a tota la ciutadania, sinó per assolir excel·lència, eficiència, sostenibilitat tècnica, ambiental i econòmica de tots els serveis del cicle de l'aigua. Aquests que els he comentat són alguns dels exemples de la mirada a futur, de la planificació estratègica de la gestió de l'aigua. Estem planificant el futur i cal que ho fem conjuntament i col·laborativament. És responsabilitat de tots i totes. Vaig acabant la meva intervenció i vull parlar-los d'Europa. La Comissió Europea va presentar el mes de març de 2020 el compromís polític d'arribar a ser climàticament neutre abans del 2050 per tal de protegir el planeta i, evidentment, la nostra població, la biodiversitat i la nostra població. I nosaltres ja estem fent els deures. Ens prenem molt seriosament l'objectiu de zero emissions de gasos amb efecte d'hivernacle i si ens centrem en l'ACA tenim una dada per constatar-ho. El 33% del seu pressupost per al 2020, està vinculat a accions de mitigació i adaptació al canvi climàtic. Si mirem el futur, som conscients que el cost per lluitar contra l'emergència climàtica és gran, és enorme, però el cost de no fer-ho és encara superior. I això és el que ens ha d'impulsar a actuar, a tirar endavant aquesta acció climàtica. A Catalunya hem apostat sempre per una defensa del medi ambient que al mateix temps garanteixi la prosperitat econòmica. No ho podem fer d'altra manera. Amb prosperitat econòmica hi ha, en definitiva, més oportunitats per la gent. Apostem per una transició, per tant, cap a una economia amb neutralitat climàtica, sense oblidar que no podem deixar ningú enrere. També ha de ser aquesta una transició justa. La recerca, la innovació, la tecnologia ens juguen a favor i apostarem per ella en tots els àmbits i sobretot en matèria de l'aigua. En gestió integral del cicle de l'aigua, reitero, i ho dic amb tot el coneixement i convenciment del món, som i volem continuar sent un referent. El govern està treballant per aconseguir la fortalesa i la resiliència necessària, però no depèn només d'ell. Ara tenim l'ocasió de demostrar si tota la preocupació i tota l'exigència social pel canvi climàtic va més enllà d'un posicionament descriptiu. Tenim l'ocasió de demostrar que ens ho creiem de debò. No esperarem a veure què passa. Aquest govern és proactiu. Amb el millor coneixement disponible hem de decidir què farem davant l'amenaça. Hem fet molta feina i en volem fer més. De la mateixa manera que en els pressupostos del 2020 del govern hem traslladat els ODS a cadascun dels departaments, ara volem també que l'acció climàtica es faci extensiva a tots els àmbits de la Generalitat.
Volem treballar perquè, de la mateixa manera que s'ha compromès la pròpia Comissió Europea, arribem al 2027 amb una estructura pressupostària, això ho vam dir a la cimera d'acció climàtica, que faci que el 25% dels recursos assignats a polítiques actives estiguin vinculats d'una o altra manera a mesures climàtiques, de mitigació, d'adaptació o de protecció. Aquest és l'objectiu, un 25% del pressupost vinculat a acció climàtica. Avui som aquí celebrant els 20 anys de l'ACA, som aquí fent una anàlisi de com estàvem, de com estem celebrant un èxit, però sobretot el que estem és valorant què volem ser en el futur i quins són els camins per fer possible un futur millor també en l'àmbit de l'aigua. Sense aigua no hi ha vida, ni entorn de qualitat, ni benestar, ni salut, ni progrés. Volem fer un país millor, un país més preparat i més resilient, un país ple d'oportunitats, un país sostenible. L'Agència Catalana de l'Aigua ha treballat d'acord amb aquesta manera d'entendre la responsabilitat col·lectiva al llarg d'aquests 20 anys i el govern està posant les bases ambientals del que volem pel país de demà. Visualitzo un moment en el futur, sense data encara, però segur que abans de celebrar el 40è aniversari de l'ACA, i és un moment en què exercim les competències sobre el conjunt de les aigües de Catalunya, les conques internes, però també la part catalana de la Conca de l'Ebre, i de la Garona, i de la Sénia. Un moment en què tenim els rius i els aqüífers absolutament i totalment recuperats, en qualitat d'aigua, en qualitat ecològica dels rius, en qualitat paisatgística de les conques. Un moment en què, malgrat les dificultats addicionals que ens causarà el canvi climàtic, no patirem estrès hídric, perquè tindrem la màxima eficiència en el consum, sigui el domèstic, sigui l'agropecuari, sigui l'industrial, un moment en què les depuradores, a més de garantir la qualitat de l'aigua, seran petites biorefineries que donaran sortida a tots els materials recuperats perquè recirculin a l'economia. Un moment també en què totes les instal·lacions del cicle de l'aigua, depuradores, potabilitzadores, desalinitzadores, bombeig, funcionaran amb energies renovables. Aquest és el moment que visualitzo i que ha de ser abans de poder celebrar els 40 anys, perquè no només gestionem aigua, des de l'ACA no només gestionem aigua, sinó que sobretot gestionem vida. Gràcies, molts i moltes felicitats i per molts anys més.